de Can Batlló, espai veïnal autogestionat del barri de la Bordeta a Barcelona, volem saludar els companys i companyes del Centre Social Cultural La Casa Invisible, de Màlaga, un espai tan comú igual que el nostre, i donar el màxim suport al seu projecte social i cultural. Des de la distància geogràfica, però des de la proximitat dels nostres projectes, volem expressar el nostre reconeixement a tothom qui des del mes de març de l'any 2007 està portant treball, coneixements, creativitat i empenta per rehabilitar i donar vida a un edifici històric. Els centenars de persones que han contribuït en el finançament col·lectiu de la iniciativa i aquí, quan ha calgut, ha sortit al carrer per defensar-ne la continuïtat. Subscrivim plenament el contingut de la carta oberta La Casa Invisible, Habitar la Ciutat, publicat el passat mes de gener per defensar i omplir de contingut un edifici abandonat i en greu estat de deteriorament que a hores d'ara probablement estaria en ruïnes si no hagués estat per la intervenció decidida de la comunitat invisible. Exigim a l'equip de govern municipal de Màlaga compleix el protocol signat el gener del 2011 i acordi la cessió de la Casa Invisible als actuals gestors de l'espai, que s'han fet mereixedors per la seva creativitat, el seu compromís i la seva gran capacitat fora de qualsevol dubte. L'acord ha de contemplar la regularització de la situació de l'edifici i duri a terme el pla de rehabilitació ja elaborat i validat tècnicament, superant la situació de bloqueig en la que es troba actualment, de manera que garanteixi la pròpia pervivència de l'immoble i que continuï sent un espai ple de vitalitat i de projectes.